plantes protagonistes d'avui seran els crisantems. Són plantes que podem gaudir al jardí, plantes d'exterior, on podem utilitzar-les justament a èpoques del tardor, que és justament quan tenim el jardí amb poques flors. I a més tenim una gran diversitat de colors. Com podeu veure, n'hi ha grocs, blancs, taronges, inclús diferents formes de textures o pètals diferents, aquests que són més allargadets, flors dobles, no en podeu veure. O sigui, tenim una gran diversitat de colors i varietats per poder disfrutar i gaudir en moments en què a la tardor tenim poques plantes de flors. La margarita índica, que és aquesta, és una de les plantes que més es comercialitzen durant tot l'any. I direu, bueno, i com pot ser que si és una planta que floreix a la tardor, doncs la tinguem durant tot l'any a la venda? Doncs això es fa a invernacles. A l'invernacle el que es fa és una planta que floreix a mesura que els dies es van quedant més curts, es van retallant l'hora del dia. Llavors el que es fa és enganyar-la, es posen a invernacles i amb unes mantes, el que es fa, unes teles, el que es fa és donar-li menys hores de llum i amb això aconsegueixen induir la floració i poder-la tenir en floració. Per això és una planta que sobretot aquestes varietats que esteu veient aquí, són les que trobareu durant tot l'any. A més, una cosa que em trobo moltes vegades és que es compra aquesta planta que no és a la tardor i per això també és interessant comprar-la en qualsevol època de l'any, no? Per què? Perquè si la comprem en qualsevol època de l'any, el que farem és només que ens floreixi les poncelles i les flors que ja tenim. Això ens podrà durar unes setmanes i ens tindrem el temps de floració. El que tindrem que fer és agafar aquesta planta quan una vegada se'ns està passant les flors i retallar-la. Això és important fer-ho. O sigui, una vegada hem comprat aquesta planta i se'ns passa la flor, sigui a l'època que sigui, el que farem una vegada s'ha passat la flor, retallar-la d'aquesta manera i així d'aquesta manera aconseguirem que comenci una altra vegada a brotar. Així. Menys o menys es pot tallar un terç o la meitat de la planta. Una vegada imaginem que aquí les flors aquestes ja estaven passades, llavors les tallaríem. Amb això el que aconseguirem és que la planta torni a brotar i fer-se molt més grossa i llavors quan vingui a la tardor la tindrem d'un tamany millor d'aquesta manera i llavors tornarà a florir. Tindrem una planta molt més florida que quan la vam comprar. Una altra cosa important és trasplantar. A vegades tenim el costum de comprar les plantes, les deixem al mateix temps, les anem regant i la planta això no funciona. Aquesta planta, quan la compréssim, quan tenia flors, lògicament, el primer que teníem que fer és trasplantar-la, perquè aquí, com podem veure, l'arrel està ja que no pot treballar. Abans això tenia que posar en test, a terra, en una jardinera, és igual perquè és una planta que s'adapta molt bé a totes aquestes situacions, i llavors trasplantar-la i d'aquesta manera poder-se desenvolupar. Penseu que també les margarites, sobretot aquests tipus de varietats, són molt utilitzades en flor tallada. Són unes varietats que creixen més, són molt més altes, tenen unes tiges molt més altes, però no serveixen per jardineria, perquè es doblegarien. Vull dir, són tiges molt grans. S'utilitzen per molts tipus d'esdeveniments a l'hora de fer rams. I a més, una altra cosa que teniu que saber és que és una de les flors que podeu també utilitzar quan les tingueu més gran, com a flor tallada. O sigui, podeu agafar i quan la planta ja té una certa mida i a la tardor és quan es floreixen de la seva manera natural, podem tallar i utilitzar-les per fer amb un gerro i és una de les plantes de flors que més duren, des de les més duraderes a l'hora de flor tallada. Antigament no teníem tantíssimes flors per poder posar als jardins ni per poder vendre, no? Llavors el que passa és una planta que s'utilitzava antigament molt per la festivitat de Tots Sants, perquè era l'època que floria. Avui en dia no és així. Avui en dia les plantes, nosaltres les flors, vull dir, les flors que més estem venent justament són les roses. Les roses és el que més estem venent per aquesta festivitat. Els clavells, els líliums, els gladiols. Vull dir, és una planta que a cada lloc té a més una simbologia. Per exemple, a la zona de Mèxic és una planta que quan algú regala els crisantems a la seva parella és un símbol d'amor. A Àsia, que és origen aquest tipus de planta, allà és símbol d'honestitat. Per exemple, als Estats Units, que ja es fan concursos de crisantems i allà és una planta de les més venudes, és una planta que ja és símbol d'alegria. O sigui, perquè veieu que una planta en molts llocs tenen simbologies diferents. Aquí el que tenim que pensar és que és una planta que podem disfrutar-la justament en moments que al jardí en tenim molt poca flor.
Una altra cosa és, ara us vaig explicar com cuidar aquests crisantems. Aquests tipus de plantes són unes plantes molt rústiques, molt fortes, són realment molt fàcils de cuidar-les. El crisantem és una planta perenne, vivaç, és una planta que sempre té fulla. Llavors és una planta que una vegada la tenim al jardí la tindrem per sempre, durant molts anys. És una planta que es mantindrà verda i que la tindrem durant molt temps allà. Una altra cosa que és important és on ubicar-les. Les posarem al sol. És una planta que requereix del sol per fer la floració. I a més, és una planta que a l'hora de regar-la no és massa exigenta. Vull dir, és una planta molt resistenta, però sí que durant les èpoques de primavera i estiu voldrà bastanta aigua. En canvi, durant l'hivern, la planta la podem fer reposar bastant més. Una altra cosa seria el tema de la temperatura. La temperatura aguanta molt el fred, és una planta resistenta. Pot arribar a passar que si baixa moltíssim el fred, alguna part de les fulles puguin quedar una mica més cremadetes, una mica més caure algunes fulles, però és molt resistenta a lo que és el fred. Hi ha varietats que, per exemple, aquesta d'aquí, que tenen els poms més grans, això es aconsegueix despuntant. Què vol dir? Aquesta planta, a mesura que ens vagi creixent, si volem aconseguir unes flors més grosses, el que tenim que fer és les flors que ens vagin sortint laterals, anar-les traient. Si les anem traient, deixem les tiges que veiem més principals i anem traient totes les poncelles que creixen al cantó de la planta. Al treure aquestes floretes, per exemple, aquí veiem un exemple, veieu aquesta floreta que hi ha aquí més petita? Doncs aquesta, el que faríem és tallar-la. La tallem així, i llavors això ho aniríem fent en totes les que vagin sortint. D'aquesta manera aconseguiríem fer una tija més alta, més gruixuda i una flor molt més grossa. O sigui, per poder fer aquestes flors més grosses es fa d'aquesta manera. Penseu que la floració és, com he dit abans, quan el temps comença a fer-se més curt. Llavors és quan tindrem, com podeu veure, una gran diversitat de plantes, de flors, de crisantems en aquest cas, que tindrem al nostre jardí. La seva floració, penseu que pot durar entre octubre i novembre, o sigui, són 2 mesos que podem gaudir de tota una sèrie de colors i de diversitat de formes amb el nostre jardí. El substracte que tenim que utilitzar a l'hora de trasplantar és un substracte que sigui lleuger, o sigui, un substracte universal serà més que suficient. Després, una altra cosa seria el tema de la poda. El tema de la poda és molt important. Com abans he comentat, quan comprem un tipus de plantes com ho tenien que fer, doncs ara us vull explicar què passa quan s'ha de podar aquest tipus de plantes. Quan aquestes plantes que veiem aquí, les flors ens fa malbé, ja queden músties, ja no queden magues, ja queden com aquí. Aquí teniu un exemple d'una planta que ja he deixat que passés inclús expressament perquè les flors es passessin més del compte. Llavors, això és el que ens podem trobar en qualsevol tipus de planta. Doncs això, quan ja es passa la floració de la seva floració natural de la tardor, que pot ser cap al mes de desembre, farem la poda més dràstica. Aquesta poda més dràstica la farem de la següent manera. Tallarem, ara veureu, menys o menys una tercera part, o inclús la meitat de la planta. D'aquesta manera, si anem tallant, d'una manera que sigui el més uniforme possible, així, i sempre que tallem i podem una planta, en aquest cas els dendrantemes o els crisantemos, el que farem és sempre deixar fulla verda. Si la tallem molt a rans, ens trobarem que la planta després no tindrà fulles, i al tenir poca fulla no tindrà per poder alimentar-se, i llavors la planta s'asfixiarà. O sigui, sempre que podem els crisantems els deixarem amb una part de fulla. Què pot passar? Pot passar que si ja teniu uns crisantems de fa uns anys enrere, 2 o 3 anys, aquesta planta s'us hagi fet més llenyosa, amb més troncs a la part de baix i no tingueu fulles, llavors tindreu que tallar una miqueta més alt. Però sempre deixant fulla, si no tindreu moltes possibilitats que aquesta planta després no tingui la força per tornar a brotar a la primavera i seguir creixent. Com podeu veure, la planta la deixarem que només veurem fulla, i ja la deixarem preparada i llesta perquè quan vingui comenci a fer una mica ja de bon temps durant el mes d'abril, abans la planta tornarà a formar-se, a créixer i a tornar a fer encara una bola molt més grossa. D'aquesta manera podeu veure
Tallem aquestes floretes. Ara he fet un tall que aquesta planta, com que estava bastant ben formada, no ha sigut necessari podar-la molt més. Si no, podíem anar més avall, sempre i quan deixéssim les fulles, perquè la planta pugui seguir treballant. Això és un cas de poda, que és la poda més dràstica que farem sempre que la planta es passi la flor. Però què passa? Passa moltes vegades que ja la tenim, com he dit abans, la planta, i se'ns ha anat una mica. Llavors farem la poda més grossa. Quan aquesta planta ens vagi brotant de cara a la primavera, anirà fent brots, no? Però si l'anem abonant, per exemple, el que és el tema de l'adob, el que és ideal és utilitzar-la des del mes d'abril fins al mes d'octubre, que és el temps de la planta es desenvoluparà i creixerà bé. Però pot passar que depèn de la situació, o la terra o la quantitat d'adob que li hagin posat, se'ns faci massa grossa. Abans que se'ns faci massa grossa, durant tota la primavera i estiu, fins al mes de juny, no més tard del mes de juny, la podem anar pinçant. Anar pinçant voldria dir, per exemple, imaginem que aquesta mateixa és la que tenim a la primavera, doncs imaginem que està traient brots i no volem que se'ns faci massa grossa, perquè si se'ns fa massa grossa pot passar que inclús se'ns obri, que això també passa, se'ns obre del mig i queda lletja, llavors queda la planta que dius, ostres, això no fa massa goig. Perquè això no passi, la podem anar pinçant amb els dits, el que són els brotets que vagin sortint. Aquí no tenim els brots nous, doncs els brots que vagin sortint els podem pinçar, fer un parell de pinçades durant la primavera i llavors la planta creixerà molt més compacta i molt més tupida. Bé, una vegada explicat com cuidar els crisantems, que veieu que n'hi ha una quantitat de diversitat de colors, ja sabeu com cuidar-los i tenir-los en una època de la tardor on el nostre jardí podrà gaudir de moltíssim color.